És el vídeo promocional de la 20a edició del Festival de Menorca Jazz, que comença aquest divendres a Ciutadella amb l'actuació del grup de Limbos. L'ha fet el cineasta Macià Florit i és interpretat per la jove Paula Botella. L'associació Jazz Obert ha programat 11 concerts per tot Menorca fins al 2 de juny. El programa inclou l'actuació destacada de la Kyle Eastwood Band, que lidera el fill del conegut actor Clint Eastwood i de la saxofonista nord-americà James Carter. Aquest Festival de Menorca coincideix amb la 30a edició de l'Eivissa Jazz. Per aquest motiu s'ha inclòs una actuació de la Pere Navarro Quintet. I M3 en tornarà a ser el mitjà oficial.